Hi ha congressos i congressos i, com comprendreu, aquest per mi té algun sentit especial. Tots en tenen, eh? Des que vaig ser escollit ara fa un mes de mig any secretari general de l'UGT de Catalunya, a part d'anar als congressos i d'haver anat fent voltes pel territori, visitant empreses en conflicte, doncs sempre et venen records, no? Et venen records de la importància de l'organització, no? I sobretot de les persones que conformem l'organització i que hem fet que aquesta gran organització, doncs, perdurisqui al llarg dels anys i malgrat totes les adversitats i malgrat totes les vegades que ens han volgut liquidar. La setmana passada estava en el Congrés de les Terres de l'Ebre, on el company Guifredo, doncs, després de molts anys, també abandonava l'organització com a secretari general, però que evidentment doncs, continuarà sent ugetista, com la Dolors també ha dit, com tots, no? Perquè al final jo crec que l'ugetisme, quan el vius dia a dia, jo crec que no és només sindicalisme, jo crec que fins i tot és una manera d'entendre la vida, la societat i que la gent humil, unida i compromesa canvien les coses. I quan ahir, quan vaig arribar ja a la tarda des de Girona, avui al matí estava una mica ràdic, no només perquè l'únic que he fet avui és un quilòmetre caminant, com a molt, de casa fins aquí, no? Perquè m'han preguntat com et va, doncs mira, al setembre aquí he fet 15.000 quilòmetres al cotxe. A part d'això, està un punt raro, o una mica més raro del que pugui ser sempre, habitualment. Perquè em venen molts flaixos, no? Com comprendreu, doncs en un congrés, no era cap allà el 1714, però que sí que era el 1998, no? A mi m'escollien secretari general de l'UGT de les Comarques Gironines a Figueres. I de llavors fins ara han passat moltes coses i que l'orgull de que jo avui pugui estar parlant davant de vosaltres doncs és pel que vaig aprendre aquí, pel que vaig compartir aquí, no? I d'aquell congrés, doncs, em puc deixar algú, però en aquesta sala, doncs, hi ha l'Àngel, hi ha la Maria José, hi ha la Neus, hi ha el Pere, que m'aixeca el braç, hi ha els companys d'hostaleria de Lloret, no? Que també hi eren, i hi ha molta gent que no hi és. Gent perquè ha fet doncs, que la renovació de l'organització doncs, ja no hi fossin, però d'altres també perquè ens han deixat, no? Com el company José Manuel Gómez, que sempre sabeu que m'agrada recordar-lo, perquè en la figura d'ell jo crec que podem resumir el que és un sindicalista en capacitat de negociació, en capacitat de liar un pollo intern o extern, si el tenia que liar, però també en capacitat de donar estabilitat i de creure en aquesta organització. I per tant, al final l'organització, els que parlem avui, hem de ser la suma de tota aquesta gent i sobretot la humilitat de la gent. Sense humilitat no constituirem aquesta organització ni la farem més forta. Amb la suma de tota la gent anònima, perquè fins i tot el que us parla és anònim, un dia tornarà a ser anònim, no? És a dir, si ara el secretari general de l'UGT de Catalunya doncs, surt a llocs i fan més la pilota, perquè és veritat, quan arribes a aquests càrrecs, el nivell de pilota ho puja, i totes aquestes coses, i jo em penso que ara soc més important i que soc millor abans de ser secretari general, m'equivocaria o ens equivocaríem tots els que es pensin doncs, que el càrrec no? Ens fa que siguem millors i de cop i volta ja passem a ser imprescindibles, la nostra paraula és la veritat absoluta, no. Jo crec que quan estem en aquests càrrecs i tots, i en aquests processos congressuals, que sabem doncs, que hem tingut de tot i que l'important és el debat, jo crec que quan acabem o quan d'allò hem de fer tots la nostra dosi d'humilitat i és des de la suma d'humilitat que sí que farem que el que sigui imprescindible sigui el sindicalisme fort de la UGT. Aquest congrés doncs, culmina un procés que en part va iniciar fa un any, per tant,
Xavi, no sé si et podem començar a dir Xavi o Xavi, d'acord, no? El procés d'adopció gironina és passar de Xavi a Xavi, no? Per tant, jo crec que com a mínim ja se't pot començar a donar el passaport. A mi va trigar més temps, eh? Pensa que per aconseguir el passaport gironí costa, eh? També diuen que és difícil entrar, però que és impossible sortir. I, evidentment, el pes doncs, aquest gironí, amb la incorporació d'un altre gironí d'adopció, no? Perquè els que són ADN gironí, jo a vegades els diré que, escolta, vosaltres heu nascut aquí, us heu quedat aquí. Jo hi he escollit ser gironí, per tant, potser el meu Déu mateix valora, no? Més enllà de si anem cap a Barcelona, ocupar Barcelona, que la secretària de l'organització de la UGT de Catalunya, de Lleida, diu que ens estem preparant, que els de Lleida s'estan preparant. Allò que no, és que no s'ha atrevit a dir-ho a l'obertura, dic, ja dic, jo ja ho diré a la clausura, no patiu. Que els de Lleida es preparen. Bé, jo us desitjo molt encert, ja heu fet un procés de renovació, jo crec, important. La gent que s'incorpora us conec, hi ha gent que no conec, no? Però els que s'incorpora us conec, porteu molts anys a l'organització, fent de tot, venint a manis quan s'ha d'anar a manis, fent el que s'ha de fer, per tant, jo crec que és l'important. També és donar un missatge que la gent s'ha d'anar incorporant a les estructures de l'organització i que ho ha d'anar fent gradualment. I que gradualment, que anem aprenent i ens anem formant, hem d'anar desenvolupant feines en el conjunt de l'organització, que no fem renovacions estètiques, que fem renovacions ràpides, que no hi ha presses per fer carreres sindicals, sinó que les estructures de l'organització han de ser estructures sòlides. I això només és possible si hi ha gent sòlida que s'ha anat formant des del centre de treball i es va incorporant a l'organització. Per tant, jo crec que si els resultats de l'UGT de Girona, quan jo els vaig deixar, que la Dolors els va millorar, i vosaltres, amb el vostre mandat proper, els acabareu millorant. Jo sempre deia una cosa, que jo crec que ara ho pot començar a aplicar la Dolors, que m'ho van dir fa temps, que l'important, quan tu deixes un càrrec, no és que tu el deixes, o es valorarà la teva feina en funció de la gent que continuï que ho facin millor. I jo crec que quan hi va haver doncs, el mandat de la Dolors ho va fer millor, jo espero fer-ho millor que el que hi havia abans, i jo crec que vosaltres també ho fareu millor, i aquest també és el fil que s'ha d'anar construint. Per tant, esteu en un moment sòlid, malgrat doncs, els debats que tingueu, el procés de reestructuració, com afecta la sectorització, els territoris, que és un tema important doncs, que cal treballar i que durant l'any que ve treballarem més. Mireu, estem en un moment polític, com sabeu, complicat. Perquè la Dolors ens donava unes dades, no? Que és veritat que ella ja les ha matitzat, hi ha pocs polítics que les matitzin, perquè això ens diuen doncs, que l'atur baixa, no? Ens diuen que el PIB creix, ens diuen que hi ha recuperació econòmica, però la realitat, que és molt més tossuda, sense negar que aquestes dades macroeconòmiques hi són, que les exportacions creixen, la realitat del món del treball, per desgràcia, segueix sent igual de malament la d'aquest any que la de l'any passat. El poc que s'està creant no està revertint en redistribuir la riquesa. Si les empreses estan tenint ara uns resultats econòmics millors que l'any anterior, els salaris de les persones que treballen en aquestes empreses són els mateixos. Si hem fet exercicis de negociació per resistir que no hi hagués més destrucció d'ocupació i hem fet ajustaments en el moment en què les empreses van millor, gradualment no estan revertint aquesta crisi. I per tant, la desigualtat cada cop és major, tant de la gent que està als centres de treball com de la gent que està fora. Els rics cada cop són més rics i la gent treballadora estem igual, que està igual, vol dir estar pitjor. Perquè els preus, encara que les inflacions diguin el que diguin, els preus segueixen pujant, els preus de la hipoteca, del lloguer, del menjar, no són els mateixos que quan va començar la crisi econòmica, són molt superiors. I els salaris que tenim ara no són els mateixos que quan van començar la crisi econòmica, són menors. Per tant, només en aquest període de crisi la desigualtat
que s'ha creat ja és brutal. Si a sobre en el procés de recuperació econòmica no anem invertint aquests termes, la cronificació de la pobresa, de la igualtat, seguirà en augment. Seguirà en augment i aquelles societats que són més desiguals són aquelles societats que després no acaben sent pròsperes econòmicament. I per tant, més enllà dels debats polítics, la importància seria poder situar com fem un model econòmic de sortir de la crisi que base les bases de la recuperació econòmica en la recuperació dels drets i en la recuperació de les activitats de les empreses. Perquè mireu, la crisi ha destruït, però la reforma laboral s'ha passat tres pobles. La llei, que amb el menys temps possible ha destruït més qualitat d'ocupació, més ocupació, més drets, ha estat la reforma laboral. No trobaríem cap llei que del 2012 a ara hagi creat aquests nivells de precarietat i de pobresa. Perquè les multiserveis, per posar un exemple, abans de la reforma laboral existien, es deien empreses de serveis integrals. Existien, però com que un conveni d'empresa no podia ser inferior al de sector, tenien que pagar el que tocava pel conveni de sector. En canvi, gràcies a la reforma laboral i a la prioritat aplicativa del conveni d'empresa, poden estar pagant 600 i pico euros. Potser ara, gràcies al miracle aquest que ha passat a Madrid, que apujaran el salari mínim a 700, en cobraran 700. Però és que clar, el de la multiservei hauria d'estar cobrant en alguns casos 1.000, 1.000 i poc. Per tant, per molt que pugin el salari mínim interprofessional, no solucionen el problema. I aquest és un exemple clau de com ha destrossat el mercat de treball la reforma laboral. Però així ho trobaríem en les modificacions de condicions de treball. Així ho trobaríem amb els expedients de regulació d'ocupació. Que ara, que no ens escolta la consellera, m'ha dit una primícia mundial, que teníem informació dels expedients de regulació d'ocupació i qualsevol, i va haver un govern que ens va tallar la informació. La consellera m'ha dit que això, aquest dret, com a mínim, d'informació es restituirà i, per tant, podrem començar a veure doncs, com va evolucionant també els expedients de regulació d'ocupació, que casualment a partir del 2012 es van més que multiplicar. I així es podríem anar fent dels impactes de la reforma laboral. I l'intent que també ha intentat la reforma laboral de destrossar la negociació col·lectiva. Perquè si hi havia algú que equilibrava el mercat de treball era la reforma col·lectiva i els convenis sectorials. Perquè els convenis sectorials i d'empresa, mentre que la reforma laboral és la llei que ha destruït en tan poc temps moltes condicions de treball, la llei que ha portat més benestar i més riquesa al mercat de treball ha estat la negociació col·lectiva. Perquè conveni a conveni, potser quan signaven increments dels 2-3%, ens semblava molt poc, i ara ens pot semblar molt, però gradualment es va anar fent que hi hagi gent que pugui cobrar per conveni 1.000 o 1.000 i poc euros bruts i que no cobri el que diu l'Estatut del Treballador, que són ara 600 i pico euros, a partir del mes de gener 700 euros. Aquest diferencial d'increment salarial, les jornades de treball que per conveni col·lectiu són més reduïdes que les 40 hores, com s'han aconseguit? Amb vosaltres, amb els convenis provincials de la província de Girona, amb els de Catalunya, amb els de l'Estat, amb meses de negociació on hem estat sentats sindicalistes i patronals i hem arribat a acords que gradualment hem produït aquestes millores. Doncs bé, la reforma laboral el que volia també era destrossar. I per tant, davant d'aquesta realitat, quan nosaltres diem que volem derogar la reforma laboral, és per això. Perquè volem tornar a un escenari de diàleg i de negociació per gradualment anar recuperant les condicions de treball que hem perdut o que ens han robat. Perquè aquests divendres negres dels consells de ministres, a vegades en grans lleis, a vegades en petites lleis, ens han anat destrossant les nostres condicions de vida. I per tant, la importància de tornar a situar en el centre del mercat de treball la negociació col·lectiva també és clau.
Per això, la importància també de la derogació de la reforma laboral. Mireu, hem estat tot aquest procés de crisi, com hem dit moltes vegades, a la defensiva, a la defensa dels llocs de treball, que no n'hi haguessin més. En situar els elements, com que no hi havia negociació de judicialització, en el món de la funció pública, per recuperar aquelles pagues que s'havien retallat, que les que hem pogut guanyar judicialment. Però, com sabeu, ara hem de passar a l'ofensiva sindical. I aquesta ofensiva sindical per la recuperació de drets. Perquè si no ho fem nosaltres, no ho farà ningú. I hem vist que la recuperació econòmica només s'està recuperant per alguns, que no estan repartint la riquesa que s'està generant. Per tant, novament i com sempre, el que haurem de fer és recuperar-la. Perquè mireu, la política és important i clau i té la decisió final. Però no conec cap llei que hagi donat un dret més a una persona que no hagi començat per una concentració, per una manifestació o perquè una entitat social o sindical comença a demanar un dret. Els drets no neixen en el Parlament o en el Congrés de Diputats. Tots neixen de la mobilització. I per tant, si aquests parlaments no estan revertint les polítiques que ens han portat en aquest nivell de crisi econòmica, ho haurem de fer nosaltres. Perquè s'ha demostrat que les polítiques d'austeritat han portat més crisi, que fins i tot per allò que tenien que servir, no han servit. Tenim més deute ara que l'any 2010. Estava a la presentació d'una conferència que va fer el vicepresident sobre els pressupostos. I va ensenyar una gràfica i posava que el deute de la Generalitat era aproximadament del 15, parlant de memòria, però era del 15% i escaig a l'any 2010. El deute actual és del 35%. Per tant, les polítiques d'austeritat tampoc han servit per eixugar el deute. I per tant, és la demostració que la política i el diner ha d'anar més a la creació d'ocupació, a garantir un terra social, començant per la renda garantida de ciutadania, a crear ocupació, a fer política industrial, que eixugar deute. Perquè eixugar deute no vol dir millors polítiques, no vol dir reactivar l'economia. I en aquí el sindicalisme hem de fer un paper clau. El nostre sindicalisme ha de ser un sindicalisme clar. Un sindicalisme que digui les coses pel seu nom. Un sindicalisme que no estigui pensant en quedar bé amb el tertulià polític, en aquella tele que vas, en aquell lloc on t'entrevista. Ha de ser el sindicalisme clar de que parlar el missatge que parlem la gent treballadora i no buscar grans paraules per dir les coses clares de sempre. Ha de ser un sindicalisme autocrític que digui sí, és cert que durant aquests anys i sempre cometem errors, però de l'anàlisi dels errors l'autocrítica ens ha de fer, com us deia, passar a l'ofensiva sindical. Una autocrítica que és cert que s'han fet coses malament, però per això també hem fet un canvi organitzatiu de dimensions que encara no som conscients. Estem en un moment en què és veritat que estem en la part congressual i aquesta vegada genera certa boira que no et fa veure veritablement el que hi ha quan no hi ha boira. Però quan entrem veureu, i ha de ser així i hem de fer que sigui així, que l'autocrítica d'aquelles estructures, d'aquelles coses del sindicat que no anaven bé, amb aquesta nova estructura han d'anar bé. Però hem de fer també un sindicalisme de contrapoder. Nosaltres a les meses de negociació i al diàleg social hi estem per canviar les coses. Si les coses no es canvien, no hi fem res a les meses. Per tant, el diàleg social i la negociació col·lectiva ha de tindre fruits i els acords s'han de complir. Perquè durant la crisi econòmica, molts dels acords que hem signat amb governs i patronals després no els han complert i la credibilitat ha estat posada en dubte. Doncs bé, ara signem i hi tornem, ha de ser com un element de contrapoder de recuperació de drets. Com crec que passarà en el debat que estem fent de pressupostos. Gràcies al paper de les organitzacions sindicals
gràcies al paper de milers d'entitats de Catalunya, segurament des d'aquest contrapoder, amb la negociació amb el Parlament i amb el Govern, confio que tinguem una renda garantida de ciutadania, que serà el primer dret real que s'aconsegueix des de la crisi econòmica. Fins ara ens diuen que ja no retallen, però clar, no reverteixen el que han retallat. Aquest serà per primer cop un dret nou i un dret necessari i fonamental per la gent que més té. Això és contrapoder. Signar per signar, foto per signar, no hi fem res. Però al mateix temps hem de fer un sindicalisme que sigui viu, que tingui propostes noves, perquè les noves realitats no són les mateixes del 2007 al 2008. Les desigualtats, la precarietat laboral, l'explotació laboral que patim, no passava el 2007-2008. Per tant, no tot es soluciona tornant a com estàvem el 2007. Calen noves polítiques, algunes, a contracorrent, i què hem de fer el sindicalisme. Perquè primer ens diran que és impossible, però el sindicalisme ha d'anar a contracorrent. Perquè sabeu què els hi passa als peixos que segueixen la corrent, que són peixos morts. I per tant, el nostre ha de ser un sindicalisme viu. Al mateix temps, un sindicalisme de cohesió social. De cohesió social entre els més desvalguts i els que més tenen. Però de cohesió social també de la gent que ha vingut de fora, de la gent que ha vingut aquí. De la nova gent que ha de venir, per desgràcia, producte de les guerres que hi ha al món i d'acollir els refugiats. Però un sindicalisme també de cohesió social, cohesionant aquest país des de la pluralitat política. I la diversitat que tenim, que amb això jo crec que l'UGT de Catalunya som un exemple de gestió de la pluralitat i de trobar més allò que ens uneix i allò que ens separa. I al mateix temps també un sindicalisme, per què no, d'arrel republicana. Que sabeu com es resumeix això? Que treballarem fins que només quedi una família a l'atur, la família reial. I si venen a Catalunya, la consellera Bassa li donarà la renda garantida de tot. La renda bàsica. El secretari general del departament li farà un pla d'ocupació. També per no fer-ho tot tan sempre. Doncs bé, aquest sindicalisme és el que hem de situar. I un sindicalisme també ideològic. No només derogant quatre lleis i fent una tres de noves, canviarem la situació. Aquí hi ha hagut un desbastellament ideològic. Aquí ens han robat les paraules, ens han robat els models i cal tornar a situar les coses al seu lloc. Hem de tornar a poder parlar d'Europa i parlar d'Europa sigui parlar d'estat del benestar i no de troika. Que Europa sigui un model de referència com el president Lula quan va vindre a Catalunya, que li van donar el Premi Internacional a Catalunya, que va dir que l'estat del benestar tindria que ser patrimoni de l'humanitat i que tots els països del món tindrien que anar cap allà. Doncs amb la crisi econòmica i l'aprofitament que ha fet la política neoliberal de la crisi econòmica, ara Europa va més cap a aquells països que no estaven desenvolupats, en lloc d'aquests països anar cap a un estat del benestar. Aquest estat del benestar europeu que ens han canviat també a l'internacionalisme pel TTIP. Aquesta política que mentre que segueix garantint que hi hagi paradisos fiscals legals o no a Europa, diu no als refugiats. Tornar a situar un sindicalisme ideològic internacionalista, com ha estat sempre, recuperant la fraternitat entre les persones i els pobles, en lloc entre les desigualtats que estem vivint. Un sindicalisme que clarament ha de parlar que hi ha opressors i hi ha oprimits, que els rics cada cop són més rics i que cada cop hi ha més pobres. I per mal que els pesi
alguns, la lluita de classes segueix vigent. Té més vigència que mai. Si voleu, li canviem la paraula. Però en aquests moments, la concentració de la riquesa està en més poca gent i tenen més diners que abans de la crisi econòmica. I per tant, si no atenem a la gent que més ho necessita, fracturarem aquesta societat. I per tant, això només es pot fer amb un sindicalisme ideològic, però una ideologia que no creu ni en el pensament únic, una ideologia que no creu en el quan pitjor millor, sinó que és una ideologia de construcció permanent de drets. De lluita a lluita, pas a pas, anar reconquerint els drets que hem perdut. I no renunciant, al contrari, posant en valor les nostres arrels, que venen de lluny. Mireu, el 1888 no, hi va haver una sèrie de gent que estaven bojos, perquè segur que els van tractar de bojos i en amunt, que van dir que hem de fer un sindicalisme de classe internacionalista. Això el 1888. Imagineu-vos com els havien tractat. Aquesta gent, en només 20 anys més, el 1919, van aconseguir les 8 hores. Creieu que si no els hagués fet aquell sindicalisme, combinat amb el sindicalisme de la CNT i del Noi del Sucre, s'haguessin aconseguit el 1919 les 8 hores que les dona un govern per mirar de baixar la conflictivitat social? Això ho va fer el sindicalisme. O mireu, altres llocs, poso un exemple que és imaginari, però que aquí Girona és real. A l'abril del 1931, una persona sindicalista entrava per la porta de l'Ajuntament de Girona, es deia Antoni Adroer, i posava la bandera republicana a l'Ajuntament, del POU i de la UGT. Això passava una dona. Aquella dona va poder contribuir a la República, ja que es proclamés a Girona també, no sé si més, però a Girona també. Doncs aquesta dona, sabeu que no va poder votar perquè es pogués proclamar la República? Perquè aquesta dona, fins al 19 de novembre del 1933, no es va reconèixer el dret de vot a les dones. I això ho va donar els governs de dretes d'abans, o la dictadura del Primo de Rivera, o de qui fos, no. Això es va aconseguir des de la mobilització. I així és, aneu sumant i aneu pensant amb aquesta gent anònima i humil que us deia al principi de la meva intervenció, que són els que hem aconseguit els grans canvis en aquesta societat. Perquè si avui tenim els convenis col·lectius que tenim és perquè hi va haver gent que va lluitar primer perquè s'acabés el franquisme i després perquè hi hagués negociació col·lectiva. I aquest és el sindicalisme ideològic que hem de retrobar, que hem de tornar a fer i que hem de situar. El del pas a pas, la reconquesta dels drets. I es pot fer, ens diran que no, ens posaran els 3.000 problemes que n'hi ha. Ens volen vençuts, però nosaltres estem convençuts que amb la raó nostra, sumant a la gent i convencent i no imposant, tornarem a mobilitzar. Com estem ja mobilitzant els carrers i ho seguirem mobilitzant i no pararem. Perquè si no hi ha canvi de polítiques hi haurà mobilització i més. I aquests són els temps que ens han tocat viure. I hem de ser dignes d'aquesta gent per tornar a portar la gent el que vol. Que la gent el que vol és viure feliç, arribar a final de mes, poder tindre una vida digna, amb un país que acull i que respecta a tothom. I aquesta és la gran lluita que hem de seguir fent. Sota els principis, que no crec que hi hagin principis més nobles que defensar els drets dels treballadors des dels principis de la democràcia, la justícia social i la llibertat. Guanyarem! Visca l'UGT!